Malestar entre els veïners del Parc d'Andratx per mor dels ciclistes que, un any més, orinen al carrer a les portes de les finques i de les cases particulars abans de començar les seves rutes. L'Ajuntament ja ha anunciat que instal·larà banys portàtils per posar fi a aquesta problemàtica. Fins a 4 ciclistes en menys d'una hora hem pogut veure orinant al Parc d'Andratx. Alguns, fins i tot, han botat la tanca d'accés a una finca privada per fer-hi les seves necessitats a dins. És la realitat que es viu a diari a l'Avinguda de Gabriel Roca i les Rodalies. Es prenen tots els ciclistes i se posen en fila damunt la cera i tots pixant, perquè han de dir el que fan, pixant cap a dins les finques i les cases i tot. És un desastre. L'altre dia n'hi havia 20 que pixaven. Aquí és on arriben els ciclistes, procedents principalment d'establiments turístics de la part nord de l'illa. En qüestió de 50 minuts, 2 autobusos, 4 minibusos i fins i tot un taxi han descarregat ciclistes de totes les nacionalitats. Arriben centenars al llarg del dematí. Per evitar que aquesta imatge es repeteixi, el consistori ha anunciat que tornarà a instal·lar banys mòbils, com ja va fer els darrers anys. Sí, hem de tornar a posar dos altres banys perquè aquesta gent pixi ja bon toca, perquè no tenen educació. I altres anys sí, el que passa que ara les varen llevar i no les tornen a posar. Des de Balí ens diuen que les latrines varen haver de ser retirades durant els mesos d'hivern per mort dels temporals i recorden que orinar la via pública és un delicte sancionable. L'objectiu ara del consistori és posar-se en contacte amb els organitzadors d'aquestes rutes cicloturístiques per tal que expliquin als seus usuaris la importància d'erradicar aquestes conductes incíviques.